Tenim una pregunta. Holanda, sí. Sí, és en referència a l'accés que va a peu des del pont de Sant Roc fins a la muntanya Pelada, que ens demanen els veïns dels Desemparats que aquest accés a peu està tallat, si en sabem alguna cosa al respecte. És un tema que no li puc donar la resposta ara mateix perquè ens hem de reunir precisament amb la propietat. Sí que li puc avançar que l'obra no tenia llicència, és a dir, que no s'havia demanat per fer-la, i crec que és la setmana que ve, doncs, ja tant els serveis jurídics d'aquí com el regidor, doncs, es reuneixen amb la propietat per demanar explicacions i veure com abordem i resolem aquest tema. Senzillament ens hem trobat una construcció allà que sense tenir-ne coneixement, i estem, perquè ens ha arribat òbviament per un munt de veïns, estem en vies de veure quina solució li donem.